Bon dia, gràcies per invitar-nos al primer congrés. Estem molt contentes de poder participar i de donar a conèixer la nostra escola. No tenim la clau per ensenyar el català en un entorn multilingüe, però estem treballant-hi, estem aprenent dia a dia i us venim a ensenyar una miqueta com funcionem, com hem creat la nostra escola i com anem aprenent nosaltres mateixes dia rere dia. La nostra escola sorgeix després que el Consell d'Administració de la Bressola ens va comunicar el tancament de l'escola de Càlderes el 2012. Nosaltres ja existíem com a escola catalana a la Cerdanya, però a causa d'uns problemes econòmics la Bressola va decidir tancar l'escola més petita i en aquell cas érem nosaltres. I aleshores, en un primer moment, van intentar assumir aquell tancament, però de seguida, en una reunió amb pares i mares, va sortir la idea de per què no, abans de deixar tot morir, tornàvem a intentar de crear una nova escola. En aquesta escola voldríem valorar el desig no només d'aprendre el català, sinó també d'aprendre el francès a la Baixa Cerdanya, perquè a la nostra escola acollia alumnes de l'Alta i la Baixa Cerdanya i trobàvem que una bona part d'alumnat ja era catalanoparlant i faltava una miqueta més de ser francès. Aleshores, vam crear la nostra escola, l'Helena us explicarà una miqueta quins passos vam seguir i us volia ensenyar una miqueta quina és l'evolució d'alumnes que hem tingut. Vam començar amb 15 alumnes, ara estem a 43, l'any que ve ja preveiem arribar a la 50ena. Això vol dir que anem creixent any rere any. Bé, en el moment que vam decidir continuar el projecte i fer néixer una nova escola, no vam poder obviar el context en el que estem immersos. A la Cerdanya, molt diferent del que acaba d'explicar la nostra companya Mònica, hi ha un multilingüisme present, no tan variat com a l'àrea metropolitana de Barcelona, però conviuen, les llengües són vives, la llengua catalana, la llengua castellana i la llengua francesa. Com veiem en el gràfic, la gran majoria de famílies que tenim inscrites a l'escola són bilingües o multilingües i tant per cent, el 37% restant, són famílies monolingües únicament de parla francesa. Aquestes característiques són essencials per assegurar i per justificar la continuïtat del que hem volgut donar a l'escola de Càlderes. El primer que vam fer després de l'anunci del tancament va ser buscar suport econòmic, perquè malauradament sense ajudes econòmiques no haguéssim pogut tirar endavant, i en el moment en què ens van assegurar que tindríem aquests diners i vam contactar amb diferents ajuntaments que volguessin i poguessin acollir el nostre projecte. L'Ajuntament de Sallagosa ens va acollir, ens ha cedit, entre cometes, uns locals, i de seguida l'equip educatiu i un conjunt de pares i mares que es van motivar, igual que nosaltres, ens van posar a crear tota la documentació de l'associació que vam haver de crear per gestionar l'escola i la documentació de centre, projecte educatiu, projecte lingüístic, reglament de règim intern, etc. Ens hem convertit, doncs, en la primera, podríem dir, escola privada a la Cerdanya amb un tarannà transfronterer. Vam començar les classes al setembre del 2012, com hem vist en la graella anterior, amb 15 alumnes només. Bé, d'una banda vam voler redefinir el nostre projecte educatiu. Veníem de la Bressola, on havíem après moltíssim. Volíem continuar mantenint bona part de la seva metodologia. Creiem que hi havia moltes coses que no havíem de tocar, però vam voler redefinir el projecte, plasmar-ho per escrit i vam fer un projecte educatiu a grans trets. Us hem marcat alguns trets, que volíem continuar sent una escola laica, que l'escola, malgrat volíem donar importància a d'altres llengües, volíem que continués tenint un gran pes com a escola catalana,
Per què volem que continuï sent escola catalana? És perquè, de fet, és la llengua comuna de l'Alta i la Baixa Cerdanya que compartim, i d'aquesta manera tornàvem a promoure i a reviure el català a l'Alta Cerdanya, que malauradament cada vegada s'utilitzava menys. A més, creiem que d'aquesta manera es promou directament també la convivència entre l'Alta i la Baixa Cerdanya. La nostra associació, a més de gestionar l'escola, organitza altres activitats. Fem cursos d'adults de català, de francès. Aquest any organitzem també una conferència sobre nutrició infantil que impartirem en català, però tindrà accés també les persones que parlin francès perquè serà traduïda simultàniament. Aleshores, creiem que és molt important que d'una manera o l'altra la població també vagi esborrant aquesta ratlla que continua bastant present en moltes persones. A més, algunes famílies, sobretot, ens havien transmès que creien que si el seu fill parlava català, tot i que retrobàvem la cultura pròpia i tradicions, podia obrir de cara al futur sortides laborals i, a més, una continuïtat d'estudis no només en francès, sinó en català. Després vam centrar-nos en els principis pedagògics. Crec que la manera de funcionar és molt similar al que ja fèiem a la Bressola. Donem molta importància al constructivisme, volem que l'alumne sigui un membre actiu en la construcció del seu aprenentatge, que l'aprenentatge sigui significatiu. Els conceptes es van relacionant amb sabers previs que ja té l'alumne. Nosaltres proposem una activitat, una situació, i l'alumne és a través de les activitats que ell fa que va modificant els seus coneixements a través de les experiències. Després continuem també fent un treball individualitzat, respectem el ritme individual de cada alumne, creiem que no sempre cada nen o nena adquireix els conceptes al mateix moment, per tant sempre mantenim una flexibilitat en l'adquisició dels aprenentatges. Després treballem per projectes, racons, els llibres els tenim a l'escola, però són llibres de consulta, els alumnes no han de comprar llibres de text i treballem d'una manera molt dinàmica i amb molta participació per part de l'alumne. Després també comptem amb uns recursos físics, que després ampliarem una mica més, i socials, perquè aprofitem també de totes les persones que volen col·laborar amb nosaltres i oferir-nos d'una manera o una altra la seva experiència o ganes de fer. La immersió lingüística, després ho expliquem també més detalladament, però la nostra manera de funcionar és en immersió. Creiem que una llengua s'aprèn sense esforç quan estem immersos en la llengua i a més aprofitem del context que ens ajuda a poder utilitzar una o altra llengua sense dificultat. Després, el paper de les mestres, les mestres podrien continuar sent un membre, com podríem dir, que ajuda els alumnes a assolir els seus continguts. No volem donar la solució ràpidament, volem donar eines perquè els nens tinguin interès i motivació per experimentar, buscar informació i que ells mateixos vagin assolint els diferents continguts. El projecte lingüístic de centre, que hem de dir abans d'explicar-lo que està en constant construcció en funció dels resultats que anem obtenint, anem valorant si cal modificar o no cal modificar. Hi ha uns trets essencials que hem marcat i que volem que sapigueu. El català ha de ser la llengua vehicular del centre i de totes les activitats que s'hi realitzin. El català lligat amb la cultura i les tradicions catalanes. No oblidem que a Sallagosa estem a França, el francès es viu allà i ens plantegem que els nostres alumnes assoleixin un nivell òptim tant del català com del francès, que els permeti la continuïtat de l'educació secundària en qualsevol de les dues llengües. Eduquem en el respecte cap a totes les cultures i llengües del món,
promovem l'interès per aprendre totes aquestes llengües i cultures i introduïm l'anglès i el castellà com a terceres llengües en diferents etapes de la infantil i la primària. Hem repartit les hores de la següent manera, almenys aquest any. Els alumnes d'infantil, se segueix una mica això que veieu a pantalla, els alumnes de 2 i 3 anys tenen una tutora en català, a jornada completa, i 2 auxiliars, 2 mainaderes, una parla francès i l'altra parla català. Cadascuna és referent en una llengua i els alumnes es dirigeixen indistintament a una o a l'altra persona. Val a dir que intentem que els alumnes catalanoparlants tinguin com a referent la mainadera que parla francès i a la inversa. Intentem que els alumnes que tenen com a L1 el francès tinguin com a referent la mainadera que parla català. Els alumnes de mitjana i gran secció fan, obviant les hores de pati, 17 hores d'instrucció en català, 2 hores de francès i 1 hora d'anglès. Sí, bé, les equivalències petita secció maternal i petita secció maternal serien P2 i P3 i mitjana i gran secció de maternal serien P4 i P5. Pel que fa a la primària, tenim CP i C1, el primer bloc, que serien primer i segon, que fan els de primer, els de CP fan 14 hores en català, 4 en francès i 2 en anglès. Les 4 hores de francès són 2 de llengua i 2 d'història. Cal dir que tot és oral en aquesta etapa, encara, perquè hem introduït, després explicarem, la lectoescriptura en català i no serà fins a CE1, fins a segon, que es començarà la lectoescriptura en francès. I el grup de CE1, de segon, fa 13 hores de català, 5 hores de francès, aquí ja sí que s'introdueix la lectoescriptura en llengua francesa, hi ha 3 hores de llengua, 2 hores d'història i 2 hores d'anglès. El grup dels grans, que seria tercer, quart i cinquè, CE2, CM1, CM2, fan 10 hores de català, 7 hores de francès, 4 de les quals són de llengua, 2 d'història, i una aquest any hem innovat de càlcul mental, però pot ser que l'any que ve decidim que sigui, per exemple, plàstica en lloc de càlcul mental, o ciències naturals, música, una altra assignatura impartida en francès, 2 hores d'anglès i s'introdueix en aquest últim cicle, diríem, de primària, 1 hora de castellà a la setmana. En un futur, si mai podem créixer, esperem que sí, necessitem contractar potser una nova mestra, seria perfecte que fos d'anglès, així podríem completar l'equip a nivell de llengües. Uns trets generals de metodologia. Molt important és tractar amb normalitat la situació multilingüe del nostre territori, de la comarca, i fomentar l'ús natural de totes les llengües, propiciar un ambient favorable, que l'alumne s'expressi lliurement i se senti segur i confiat d'ell mateix i pugui créixer i desenvolupar-se amb la llengua que prefereixi. Crear un ambient on l'alumne se senti immers i pugui utilitzar indistintament una que l'altra, i conscienciar que el català és una llengua viva i defensar el seu respecte i ús, sobretot a la part de la Catalunya Nord que històricament, políticament, malauradament s'havia perdut. Bé, quina metodologia també, quin sistema utilitzem per ensenyar les llengües? Doncs és un sistema molt tradicional, molt conegut, que moltes famílies l'utilitzen. I és l'estratègia HOPOL, sembla un nom molt complicat, però realment és que cada persona parla una llengua. Nosaltres a l'escola treballem per referents, o sigui, cada persona és referent en una llengua. La mestra tutora d'infantil sempre referent en català, sempre es dirigeix als alumnes en català. La mestra tutora primària ho fa en català, la de francès, òbviament, ho fa sempre en francès i tenim un auxiliar en català i un auxiliar en francès. Si us fixeu, hi ha més pes de català que de francès. És per això també que ens ajuda que la llengua vehicular del centre sigui el català i que adquireixi una miqueta més de pes que no pas el francès. Les tutores, que tenim una mica més d'importància, doncs, són referents en català i els alumnes es dirigeixen a nosaltres sempre en aquesta llengua.
hem d'intentar que les llengües, el que intentem és que les llengües es presentin d'una manera més o menys equitativa. S'ha de tenir en compte que els alumnes que tinguem, si reben més hores i més estímuls de la llengua catalana, acabaran tenint un millor domini de la llengua catalana i, per exemple, els alumnes que són francòfons, que la seva llengua materna és el francès i que, tot i que l'escola té un gran pes i que estimulem a que facin activitats en català fora de l'escola i tot, és molt probable que si ens hem de posar a comparar, el francès tindrà una miqueta més de pes en la seva vida. El mètode OPOL sempre en famílies és més efectiu, o sigui, si en una família es parla de mare català i el pare francès, aquestes dues llengües adquireixen normalment una competència similar perquè la família té un estímul i un vincle afectiu molt més fort que no pas l'escola. Després el que sí que intentem, perquè clar, tot això és nou. Nosaltres a la Bressola érem escola catalana, fèiem una miqueta d'anglès, una miqueta de francès, i l'única preocupació que teníem era que els nens adquirissin un bon nivell de català. Ara doncs tenim català i francès, introduïm el castellà, també fem anglès. El que intentem, i després de documentar-nos i llegir, és que hem d'evitar el semilingüisme. I el semilingüisme vindria a ser que finalment l'alumne no domina ni la seva llengua materna ni la que ja estem oferint a més. O sigui, això sí que intentem anar valorant any rere any i cada curs tenim uns objectius on hem d'anar arribant per veure que això no succeeix. D'aquesta mateixa manera també vam valorar que no podíem presentar la lectoescriptura al mateix moment. Una persona quan abans aprengui a parlar una llengua millor, quan més petit ets, més ràpida l'adquireixes, però per aprendre a llegir o escriure sempre estàs a temps. Per tant, vam valorar que començaríem la lectoescriptura en català, a gran secció, i que és més tard, quan ja dominem aquesta lectura i escriptura en català, començaríem a fer-ho en francès per no barrejar i evitar problemes innecessaris. Després, si hi ha algun nen amb dificultats d'aprenentatge, tot això són dificultats que afegeixes sense cap tipus de necessitat. Després, si hem de valorar una miqueta quin és l'ordre d'adquisició, tot i que això podria tenir fletxes bidireccionals perquè està en continu moviment, podríem dir que primer el que valorem és que els nostres alumnes petits que arriben al centre comprenguin el català o el francès, si són catalanoparlants. Una vegada arriba la comprensió oral, veiem que els alumnes a poc a poc comencen a repetir vocabulari, expressions i comencen a parlar. I és quan ja tenen un cert domini oral quan podem començar a treballar la lectoescriptura. Ens hem ajudat del marc europeu de llengües per plantejar-nos quin nivell volem que assoleixin els nostres alumnes a final de l'etapa de primària. Ens proposem que els alumnes amb la seva L1, amb la seva llengua materna, puguin arribar a final de l'etapa primària tenint un nivell de B1, és a dir, els catalanoparlants en català volem que assoleixin un nivell B1 i els francòfons en català no els demanaríem un B1, sinó que ens plantejaríem que poguessin arribar a tenir el nivell A2. En francès, els francesos a la inversa. Pel que fa a la llengua castellana i la llengua anglesa, com que és només una introducció, doncs ens plantegem arribar a un nivell A1, tot i que hem de dir que en llengua castellana, com que les interferències i la semblança és tan gran amb el català, habitualment s'assoleix més que un A1. En anglès no podem presumir d'això, esperem algun dia poder-ho fer, però en castellà sí. Una mica trets generals, el nivell A2 es basa una mica en el que veieu a la pantalla, amb un vocabulari freqüent i habitual. Els alumnes han de poder explicar oralment i també per escrit les idees principals d'un text, una opinió, una descripció, sempre parlant de documents escrits curts, senzills i de temes familiars i d'interès propi. El nivell B1
que és el més elaborat dels tres que ens proposem. Ja utilitza un llenguatge estàndard i els àmbits són més amplis. Poden els alumnes expressar i escriure idees principals de diferents discursos, textos obtingudes a diferents suports, ràdio, televisió, converses, textos escrits, i s'han de poder expressar en una conversa, fins i tot prendre iniciativa i dirigir una mica el diàleg. En el nivell A1, que seria el que demanem, el que ens proposem arribar en llengua castellana i llengua anglesa, és el més bàsic de tots. Es basaria en reconèixer paraules, expressions i frases senzilles, també d'interès propi, entorn immediat, coses familiars. Poder fer descripcions senzilles i comunicar-se de manera simple, sempre amb l'ajuda de l'interlocutor, l'ajuda i la paciència. I sobretot és un nivell, nosaltres entenem, el que demanem és que s'interessin per aprendre una nova llengua i que estiguin motivats per conèixer-la i que s'atreveixin a parlar-la sense vergonya i amb confiança. Pel nostre projecte i la nostra manera de fer hem de tenir dos conceptes molt clars, i és que les mestres hem de ser molt flexibles i hem de poder adaptar els continguts que ens hem marcat. Nosaltres a l'inici del curs ens reunim, mirem quin grup tindrem el curs següent, mirem els horaris que ens hem marcat, però potser un any considerem que hi ha molts catalanoparlants i que hauríem de fer una miqueta més de francès. O ja ens hem marcat objectius i comencem a treballar al llarg del curs i estem veient que hi ha algunes dificultats d'aprenentatge i que ens hem d'adaptar a certs continguts, a certs alumnes o al grup en general. I bé, aquests dos conceptes els tenim molt clars i creiem que hem de continuar flexibilitzant les coses i adaptant, perquè si no les coses no surten. Cada curs és diferent, cada nen és diferent i aleshores no podem tenir uns objectius marcats per sempre perquè no funcionaria. Després, els nostres recursos són també les persones. Tenim la sort que som una escola que crida l'atenció i se'ns apropa molta gent que ens vol conèixer o que ens vol oferir els seus sabers. Tenim casos d'escriptors o escriptores que ens han regalat novel·les i hem pogut treballar amb els nostres alumnes a la vegada que han pogut demanar a l'autora coses sobre la història. Tenim mestres jubilats que troben a faltar el contacte amb alumnes i ens demanen si poden venir a fer alguna activitat, i també tenim gent voluntària que ve per ajudar-nos o el que calgui. Aprofitem de totes aquestes experiències per oferir als alumnes contactes amb la llengua, a més el que podem oferir nosaltres com a mestres. Tot això són recursos molt apreciats que utilitzem cada any. També utilitzem el que anomenem recursos materials, tots vosaltres coneixeu, podríem fer una llista infinita de materials per treballar les llengües en immersió. Aquí us hem escrit uns quants, sobretot noves tecnologies, suports multimèdia, llibres, tant llibres de consulta, diaris, revistes, enciclopèdies com contes infantils, concursos i passatemps de revistes o també concursos reals. Per exemple, ara aviat participarem en els Jocs Florals de la Cerdanya, jocs de taula, altres jocs d'exterior, de consciència corporal, d'expressió, jocs tradicionals, disfresses. En general, intentem utilitzar sempre materials que permetin a la persona, a l'alumne, expressar-se i que incitin a la comunicació entre tots els participants. I després, per últim, tenim els recursos de context, que aquests ens agraden molt, perquè aquí a la Cerdanya, allà a la Cerdanya, tenim la sort, o bé, la situació és que el català és viu, és una llengua viva, el francès és viu i el castellà també. D'aquesta manera podem sortir de l'escola i els nens poden veure amb els seus propis ulls i sentir les llengües que estem treballant a l'escola.
van al poliesportiu a fer patinatge i ho fan en català i en castellà. Anem a la festa de l'arbre i parlem amb uns bombers francesos i amb uns bombers del costat català. Fem un intercanvi en una escola que també fan castellà. És un context que l'hem d'aprofitar molt perquè ens ajuda molt, sobretot a dins del mateix poble. Quan anem a botigues, a correus, a l'Ajuntament, a visitar una granja, a la biblioteca, ens acompanya molt tot això. També quan sortim més lluny, quan anem de colònies o anem a fer una esquiada, també els alumnes poden veure que aquestes llengües que estem fent a l'escola existeixen. No són només a dins del centre, no som només les mestres que parlem en català o a l'hora de castellà que es fa castellà o a l'hora de francès que es fa francès, no. Totes aquestes llengües són vives i aquests recursos ens ajuden a que els nostres alumnes, els nens i les nenes, ho vegin amb els seus propis ulls i ho puguin experimentar. Insisteix que els nostres alumnes estan molt motivats per aprendre llengües, o sigui, des de l'inici ja sí que potser passen una època com que tenen dificultat en expressar-se en la llengua que no és la materna, no? Però en el moment que ja tenen un cert domini els agrada parlar, aleshores nosaltres no hem de prohibir ni vigilar, veure si aquell racó del pati està parlant francès, no, perquè acaben tenint un domini de les dues llengües i són els propis alumnes els que volen utilitzar-la. Quan a l'últim cicle de primària fem la introducció de castellà, se senten molt importants, vol dir, perquè ja són grans i ja fan el castellà, i és que el castellà arriba sol perquè comencen a fer relacions amb el català, amb el francès, i és un joc i es motiven tant que l'aprenen d'una manera molt, molt ràpida. I bé, doncs és una manera que tenen de fer. Després avaluem. Avaluem d'una part l'alumnat, si estan assolint el nivell que volem, i per una altra banda també ens avaluem a nosaltres si el que hem dissenyat ha funcionat o no. Aleshores, nosaltres tenim uns objectius marcats per curs, tot i que els alumnes estan barrejats dins la mateixa classe. Tenim aquest any, perquè tenim bastants alumnes d'infantil, els alumnes de 2 i 3 en un espai i 4 i 5 en un altre, però fins ara hem estat tots junts. Els alumnes de primària estan tots junts també dins la mateixa classe, però nosaltres tenim ben marcats els objectius de cada curs i veiem si els alumnes estan arribant o no, si hi ha dificultats d'aprenentatge, si hem d'adaptar o no. Però quan s'acaba la primària fem una avaluació a CM2, en aquest cas seria 5è, i aleshores des de l'any passat presentem a un examen oficial de l'escola de l'Institut Francès, el DELFA2, als alumnes catalanoparlants. Els presentem perquè sigui una manera també de demostrar a les famílies si han assolit o no el francès, perquè sempre és una inseguretat que ens mostren, i d'una altra banda, a la llarga nosaltres tindrem una gràfica per veure quin tant per cent d'alumnat assoleix o no els objectius que ens marquem i veure si hem de modificar o no les nostres zones de francès o el que sigui. Aquest any començarem a fer també un examen del DELF10 als francòfons al centre. No es presentarà un examen oficial, és la seva llengua materna, per tant no creiem que hem de demostrar a ningú, sinó que vingui algú a fer la prova. I després també adaptarem una prova del Consorci de Normalització Lingüística del nivell A2 i B1 i ho farem també al centre. Nosaltres no farem l'avaluació, sinó que ve una persona externa titulada a avaluar els alumnes. Aleshores, nosaltres també, com a centre, ens avaluem, veiem si hem assolit els objectius. Si els hem assolit, ens marquem els objectius assolits, ens felicitem i ens anem a prendre una copa. I si no els hem assolit, analitzem què ha fallat, què podem millorar i a partir d'aquí, de cara al curs següent, modificar el que sigui convenient. I bé, doncs també us agraïm la vostra atenció. Us hem preparat un vídeo de 4 minutets. Us demanem disculpes perquè l'hem fet una mica ràpid, no hem tingut gaire temps, però com a mínim tindreu un petit tast de la nostra escola i convidem a tothom que vulgui i passi per la Cerdanya a visitar-nos in situ i veure en persona com funcionem.
falta? I en tenim? Doncs vinga, ara tu. Ara ho feu entre... I altres animalades. Aquest conte es tracta de poemes de molts animals. El poema que m'ha agradat més és Mico de Zoo. Ara em grato la closca perquè aterra una mosca. D'emprenyar del costat tinc el cul ben pelat. M'encanta deixar notícia amb tota la malícia. Se't fregirà el cervell de tan sol el clatell. Saps que els altres camins porten fins als dofins? Je peux te faire regarder. Est-ce que tu peux me dire combien tu as trouvé de règles? Combien il y en a? J'ai trouvé, il y a 5 règles. Est-ce que tout le monde est d'accord? Molts dies? I tu, Piema, quin és el teu esport preferit? En tinc molts. Doncs digues. La natació, l'esquí, I has fet molts quilòmetres, en bicicleta? No vull ni rap ni llum, t'ho dic amb rap, ballo, sempre el mateix. El menjador aquest monitor que sempre fa menjar-lo tot el cabinet. I que sobretot vull dir, les pans de fregir, el frigaré. Si arriba l'hora de sopar i veig la cara de la mamà que se me creix. Patates sí que em vull, la que es fregeix.